L'objectiu de la classe d'avui és invertir el pas realitzat en l'últim vídeo. És a dir, realitzarem totes les transformacions geomètriques necessàries per passar un punt que nosaltres observem a la imatge a quin punt de la realitat es troba respecte del robot. Amb quina finalitat? La finalitat és aquesta. Nosaltres tenim un problema a resoldre, que és seguir una línia i arribar fins a una cruïlla i ubicar el robot damunt d'aquesta cruïlla per poder efectuar després un gir de més o de menys 90 graus i poder realitzar un quadrat dins d'aquesta graella del laboratori. Però clar, la informació pel que fa a la posició que nosaltres disposem és una captura cada determinat temps de l'entorn a través de la càmera del robot. Per tant, l'objectiu de la classe d'avui és quin punt real representa en coordenades del robot aquest píxel o tots els píxels de la imatge de la qual nosaltres traurem aquella informació d'interès per nosaltres. Per tant, convertirem un píxel que està en 2 dimensions a un punt de la realitat en coordenades del robot per saber com de lluny i de mal orientat està el robot respecte al seu objectiu en 3 dimensions. Recordem els sistemes de referència. Recordeu, en primer lloc, que tenim un sistema de referència del robot, aquest d'aquí. Tenim un sistema de referència del món, de la realitat, de la calibració, del que utilitzarem nosaltres per calibrar. Després tenim un sistema de referència de la càmera, que també es troba en 3 dimensions, ja que aquesta càmera està ubicada en l'espai tridimensional. I després, finalment, tenim unes coordenades de la imatge que tenen per unitats els píxels. Recordeu que tot aquest procés hi intervé la matriu de paràmetres intrínsecs que permet passar de coordenades de càmera a coordenades de la pròpia imatge. Recordem que el dispositiu de visió és una webcam que tenim connectada al PC del Robotino, que treu fotografies en una quarta part de l'UVGA, per tant es divideixen per 2 les 2 dimensions, tant d'amplada com d'alçada d'una UVGA, i no és el 480-640, sinó el 240 per 320. Per tant, és una imatge que té poca resolució, però que té un avantatge. Es veu suficientment el nostre objectiu de forma clara i alhora el seu processat no s'eternitzarà. Recordeu que per passar d'un punt en coordenades de la càmera a un punt directament en coordenades de la pròpia imatge, utilitzem el que s'anomena la matriu de paràmetres intrínsecs que en MATLAB o la Toolbox de calibració de la Universitat de Caltech anomenen KK. D'acord? Aquesta doble K és una matriu que té la distància focal, el centre òptic, el coeficient d'inclinació, etc. És només a nivell de recordatori. Per què? Perquè una vegada nosaltres hem de ser conscients de que quan arribem a 3 dimensions a les coordenades de la càmera, després hem de passar a coordenades d'imatge a través d'aquesta matriu de paràmetres intrínsecs. Què utilitzarem nosaltres per poder calibrar totes aquestes matrius, en definitiva per calibrar la càmera del nostre robot? Mireu, nosaltres recordareu que emplaçarem el robot aquí. De fet, el robot està mirant cap aquí, per tant, no és que tingui les 2 rodes del davant cap aquí, sinó que el robot té una roda aquí, l'altra roda aquí i l'altra roda aquí, d'acord? Per tant, no heu de fer cas a com està orientat aquí, qui estaria mirant d'esquenes a l'escaquer, val? La idea és que la càmera es troba aquí, la càmera frontal, d'acord? I està mirant de cara a l'escaquer, i el que sabem és la distància del centre de coordenades del robot a l'extrem, al vèrtex d'aquest quadradet negre que hi ha aquí. Fixeu-vos que es troba a la seva esquerra, és a dir, si pintem l'eix de les X del robot cap aquí, això serien les X, la Y és l'eix, diguem, que és vertical, llavors, perpendicular a aquest, evidentment.
Fixeu-vos que el sentit positiu de les X és cap a la dreta, com que aquest quadrat, aquest vèrtex, es troba a la seva esquerra, per això hi ha un menys 62,7 mil·límetres, són alguna més de menys 6 centímetres, i 277,9, ja que aquesta distància des d'aquí fins a aquesta horitzontal d'aquí és la distància amb Y, és positiva, perquè l'eix de la Y va d'aquí cap endavant, i és 277,9 mil·límetres. Coneguda aquesta distància i sapiguem que cada quadrat fa 50 mil·límetres de costat, doncs podem saber qualsevol vèrtex a quina distància es troba del sistema de referència del robot. Per tant, si nosaltres tenim un punt en coordenades del robot, podem aplicar transformacions d'eixos fins a arribar a un punt, que és el mateix punt, però expressat en coordenades de la càmera. Per tant, un punt físic del nostre entorn, en coordenades robot, es podria transformar fins a arribar al mateix punt, però expressat en coordenades de la càmera. Per tant, recordeu, les translacions s'hauran de canviar de signe i les matrius de rotació s'hauran d'invertir o transposar, d'acord? O canviar el signe de l'angle, d'acord? De l'angle de rotació. Bé, anem a veure aquestes 4 matrius d'aquí, quin és el seu significat. Però per fer-ho tirarem un moment enrere als sistemes de referència perquè us pugueu fer a la idea. Fixeu-vos que nosaltres tenim un sistema de referència del robot. És a dir, a mi m'interessa saber com es troben els objectes que jo veig a través de la càmera, els objectes del meu entorn, però en coordenades d'aquest sistema de referència del robot. Per tant, vull saber com de lluny es troba la línia o qualsevol objecte en funció del sistema de referència del robot. Clar, com que fer això és passar d'una imatge de 2D, d'una captura, d'una fotografia, a aquest sistema de referència 3D, el que fem primer per entendre això és el pas precisament al contrari del que nosaltres necessitem. Per tant, l'objectiu d'ara és, jo sabré, gràcies a aquest quadrilàter, a aquest escaquer que us comentava abans, jo sabré com de lluny està un punt del meu sistema de referència del robot. Per tant, l'objectiu serà passar de sistema de referència robot a sistema de referència de calibració, de la calibració passar a sistema de referència de la meva càmera i després, finalment, a través de la matriu de paràmetres intrínsecs, passar al sistema de referència de la imatge. Una vegada tingui tot això, seré capaç de desfer tot aquest camí i poder expressar un píxel de la imatge en coordenades del robot, que és en instància última el que a mi m'interessa i el que ens ocupa a la classe d'avui. Però per saber fer aquest pas invers cal fer el pas directe, que és el pas conegut que executarem en el procés de calibració. Per la qual cosa, un punt del robot expressat en coordenades del robot, és a dir, un punt a l'espai expressat en coordenades del robot, es pot passar a coordenades del sistema de calibració. Què fèiem en el sistema de calibració? Imagineu-vos que el robot es troba centrat aquí. Aquí tindria la X del robot, aquí tindria X, d'acord? Però del sistema de referència del robot, i aquí tindria la meva Y, per entendre'ns, en sistema de referència del robot. Aquí tindria la Y. El que haig de fer en primer lloc, recordeu, és passar del sistema de referència del robot al sistema de referència de la calibració, perquè després la toolbox de calibració de la Universitat de Caltech, gràcies a aquest procés de calibració de paràmetres extrínsecs, em dirà com passar del sistema de referència de calibració al sistema de referència de la càmera. Per tant, ja només em quedaria aplicar la matriu de paràmetres intrínsecs, que per cert, aquesta matriu de paràmetres intrínsecs ja us vaig dir que també es troba a través de la toolbox de calibració de la Universitat de Caltech, però passant-li diverses perspectives d'un mateix escaquer per poder-la entrenar, diguem, per poder-la ajustar. D'acord? Per tant, repeteixo, la idea és un punt a l'espai expressat en coordenades del robot, és a dir, en coordenades d'aquest sistema de referència del robot, el passaré a coordenades d'aquest sistema de referència de la calibració, perquè la Universitat de Caltech em permet passar de coordenades de calibració a coordenades de la càmera, que la tindríem
fora d'aquesta transparència, és a dir, cap a nosaltres, en el sentit que és qui està tirant la fotografia, i després aplicar la matriu de paràmetres intrínsecs. Com que ara estic fent el pas directe fins a la càmera, no fins a la imatge, aquesta matriu de paràmetres intrínsecs no apareix aquí, d'acord? Llavors anem a veure. En primer lloc, què faig? Agafar aquest sistema de referència, d'acord? I el trasllado, és a dir, el que estic fent és moure aquest origen d'aquí a aquest origen d'aquí, d'acord? Per fer això, què faré? Recordeu que el punt que jo conec és aquest d'aquí, que era aquell menys 62 més 277, ho recordeu? De la transparència anterior, és aquest menys 62, 277,9, d'acord? Per tant, conec aquest punt. Per tant, aquí tindria aquesta translació, però clar, jo el sistema de referència de calibració no l'he agafat aquí, l'he agafat aquí. Però jo sé aquest punt on es troba, sí, sé que les X és el mateix menys 62,7. D'acord? Per què? Perquè aquest punt es troba sobre la mateixa vertical. Com podeu veure, en realitat el punt, fixeu-vos que és aquest extrem negre, és comptar 4 quadrats, 1, 2, 3, 4. En realitat la calibració la tinc aquí. D'acord? I què he fet? Senzillament deixar la mateixa coordenada, menys 62,7, i el 277,9 li he sumat 5 quadrats. Com que cadascun d'ells... Ai, perdoneu, 4 quadrats, disculpeu. Com que cadascun d'ells fa 50 mil·límetres, d'aquí la confusió, de costat, he sumat 200 mil·límetres. Per la qual cosa tinc aquesta matriu de translació que podeu veure aquí, que em porta una translació de coordenades del robot a coordenades calibració. Per això la nomenclatura és aquesta. Va de robot a calibració i només ha traslladat. Fixeu-vos que apareixen els signes canviats, els veieu aquí, ja que ja sabeu, en primer lloc, es calcula el vector de translació, que per cert, veieu que la translació amb Z és 0, evidentment, perquè el sistema de referència del robot està damunt del terra i el sistema de referència de la calibració també ho està, d'acord? Per la qual cosa no hi ha desplaçament amb Z i veieu que tinc el menys 62,7 i aquest és el 277,9, que si li sumo 200 em queda 477,9. I recordeu, canvio de signe perquè estic movent sistemes de referència, no el punt. El punt sempre és el mateix, d'acord? El punt sempre serà el mateix. L'únic que estic fent és expressar-lo en aquestes coordenades, o bé en aquestes, o bé en les de la càmera, o bé en les de la imatge, d'acord? Però el punt serà el mateix. Al final tindreu una línia que heu de seguir i d'aquesta línia trobareu un punt. Clar, aquest punt el trobareu sobre la imatge, però jo vull saber com de lluny està aquest punt respecte del robot, d'acord? Però el punt és sempre el mateix. Per tant, com que moc sistemes de referència, per aquest motiu, aquí es canvia de signe la translació. Després, el que tenim, si apliquem sobre aquest punt expressat en robot, si apliquem aquesta matriu de translació, senzillament tindrem un mateix punt, que ara mateix no sé quin punt és, això és general. Això és general. Tu sabràs el punt al final quan facis el processat d'imatge, estem d'acord o no? Ara bé, ara és un punt genèric. I ara a mi el que em preocupa és que sapigueu com es calculen aquestes matrius. Llavors, si jo desplaço, és a dir, trasllado aquest sistema de referència cap allà, no em queda ben orientat. El que tindré és que aquest 0 i aquest 0 em coincideixen. Però fixeu-vos que aquí la X està mirant cap avall i la Y està mirant cap a la dreta, quan aquí tinc la X cap a la dreta i la Y cap a dalt. Per tant, el que s'ha produït és un gir, com veieu, una rotació de menys 90 graus. D'acord? Perquè fixeu-vos que aquest sistema de referència està girant en el sentit de les agulles del rellotge. Això és sentit negatiu. Val? Per tant, què hi ha aquí? Aquí el que hi ha és aplicar de seguidament, una vegada ja tinc aquest sistema traslladat, el roto més 90 graus, no menys 90 graus, més 90. Per què? Recordeu que el que estem rotant són sistemes de referència. Per tant, s'agafa l'angle que roten, que és menys 90, i es canvia de signe. D'acord? Per tant, aquesta matriu de rotació, que és aquesta 3x3 que teniu aquí, recordeu, això d'aquí és arran que estem treballant en coordenades homogènies, igual que passaven aquí, que teníeu la identitat en aquí. Val? Llavors, aquesta matriu de rotació té aquí
la 3x3 corresponent a una rotació de més 90 graus. Com la sé? La podia haver generat a través de la fórmula de Rodríguez, recordeu, perquè estem treballant en 3 dimensions, ¿vale? I, clar, jo aquí ja l'he posada directament, no he explicat el per què, perquè precisament l'exemple que ja he fet en els apunts és una matriu de rotació a través de la fórmula de Rodríguez entorn de l'eix Z exclusivament, ¿vale? I precisament de més 90 graus. Per això la poso directament, ja sé quan val. Si no, doncs s'hauria d'aplicar la fórmula de Rodríguez corresponent. ¿Vale? Llavors, amb tot això què tinc? Amb tot això el que tinc és una translació cap aquí, una rotació, per tant tinc el mateix punt, però ara expressat en coordenades del sistema de calibració. De fet, això és un exercici interessant a fer, perquè vosaltres mateixos podríeu, com que sabeu aquesta distància d'aquí, podríeu exercitar-vos i preparar-vos de cara a l'examen a saber si un punt de l'espai, per exemple, agafar aquest punt d'aquí, se m'acut, i com que sabeu com de lluny estan coordenades del robot, apliqueu aquesta translació, aquesta rotació, i sabreu en quines coordenades es troba d'acord amb aquest nou sistema de referència, que és el de calibració. I les coordenades haurien de ser 100, 100. Perquè ho sé, amb l'eix de les X hi ha 2 quadrats, veieu que té 2 quadrats, per tant són 100 mil·límetres, i 100 mil·límetres cap aquí també, d'acord? 10 centímetres. Per tant, és un exercici que trobo interessant. I així podeu depurar que esteu fent bé tots els procediments. Bé, però això és insuficient, perquè ara el que tinc és el punt expressat en un sistema de referència que de moment no m'interessa. A mi el que m'interessa ara és fer-ho en coordenades de la càmera. D'acord? Per aquest motiu apareixen aquí la rotació i la translació, que aquesta rotació i translació provenen de la toolbox de calibració de Caltech. Observeu, aquí, en el pas de robot a calibració, primer trasllado, després roto. Recordeu que s'ha de mirar de dreta cap a esquerra. Per tant, primer trasllado i després roto. I com és que aquí ho faig al revés? No és que ho faci, és que la toolbox de Caltech ja m'indica que primer rota i després trasllada. D'acord? Per tant, l'ordre que utilitzeu és aquest. I, en realitat, les matrius s'agafen tal qual. És a dir, com a resultat, després us faré un exemple utilitzant la toolbox de calibració. Aquesta matriu 3x3 és la matriu 3x3 que em retorna la toolbox de calibració de Caltech. L'únic que faig és expressar-la després en coordenades homogènies. I aquest vector d'aquí és tal qual, sense canviar de signe, el vector de translació que em proporciona la Universitat de Caltech, la toolbox de calibració, punto. D'acord? Per tant, aquí no hi ha hagut canvis de signe, ni canvis d'angle, ni inversa, ni transposta d'aquesta matriu de rotació. S'agafen tal qual. I amb tot això, què tinc? Un producte de 4 matrius, que, com podeu observar a la figura, són 4x4. Per tant, el resultat d'això acaba sent una matriu 4x4. I aquesta matriu 4x4, que després veureu que anomeno M, té una part de rotació i una part de translació. Per què? Aquí veieu que aquesta matriu és estrictament de rotació perquè aquí hi ha la matriu de rotació, veieu que no és la matriu identitat, i aquí no hi ha pas cap translació, per tant és purament de rotació. Veieu que al contrari, aquesta és una matriu purament de translació perquè veieu que hi ha la identitat aquí, per tant no hi ha rotació, és una rotació de 0 graus. Si feu la rotació de 0 graus, us dona una matriu identitat. I llavors sí que hi ha una translació. Per aquest motiu, en el moment en què us apareguin xifres aquí, números, que fan que això no sigui la matriu identitat, i aquí us aparegui un vector diferent de zeros, podem afirmar que estem fent alhora, alhora no, sobre una mateixa matriu, estem fent la rotació i la translació. I l'ordre, després en parlaré, depèn de com interpretis aquella matriu. En realitat s'estan fent alhora, com us deia abans, però és important que, ho veurem després, sapiguem què volem considerar abans, si s'està fent una rotació o una translació, perquè llavors el significat d'aquest vector d'aquí canvia lleugerament. Però això vindrà després. Com us deia, la toolbox de Caltech ens dona els paràmetres extrínsecs, és a dir, ens dona la rotació de calibració a la càmera, és a dir, des d'aquest sistema de referència fins a un sistema que no apareix a la imatge,
a la transparència, i és el que està capturant aquesta foto, que és coordenades de la càmera, vale? I la translació. I com us deia, primer es rota i després es trasllada perquè això està extret de la seva ajuda, de la seva documentació, un punt en coordenades de calibració, que és aquest doble X d'aquí, igual que li diuen doble K, aquest punt li diuen doble X, primer es rota i una vegada ho tens rotat, ja sabeu que primer té prioritat el producte davant de la suma, hi ha una jerarquia de signes aquí, d'operants, vull dir, primer es rota i després es trasllada, d'acord? Com seria si primer es traslladés i després es rotés? Si aquí hi hagués un parèntesi. Si hi hagués un parèntesi, evidentment la rotació afectaria tant el punt com el vector de translació, d'acord? I primer el que voldria dir això és que en el punt primer el trasllades i el resultat, ja que aquí hi hauria un parèntesi, com us dic, el rotaries. Per tant, voldria dir que primer es trasllada i després es rota. Però, en realitat, el que fan ells és primer rotar i després traslladar. Per això, primer roto i després trasllado. En canvi, a mi, com que aquestes matrius les he generat jo, el meu cervell li agrada més primer traslladar i després rotar. Però, evidentment, podíeu haver-ho pensat al revés, d'acord? Tema important i que faré servir després. I ara vaig a modificar, el que ens dona Caltech és això. Però què passaria si aquí hi hagués un parèntesi, d'acord? Si aquí hi hagués un parèntesi, fixeu-vos que podeu aplicar la propietat distributiva i llavors el punt quedaria rotat, com podeu veure aquí, rotat, no el punt, sinó el sistema de referència en el qual s'expressa, d'acord? El rotaríeu primer i després, fixeu-vos que a l'aplicar la propietat distributiva, aquest vector de translació quedaria multiplicat per la matriu de rotació. I això, que ara pot semblar que no té interès, després ho recapitularé, ho utilitzaré, perquè ja veureu que en aquesta matriu M, que com us deia és una rotació i una translació alhora, fruit del producte d'aquestes quatre matrius, depèn de com la interpretis, depèn de com interpretis el seu vector de translació, si interpretes que és el vector de translació multiplicat per la matriu de rotació, voldria dir que primer trasllades i després rotes, d'acord? I en canvi, si consideres en aquesta matriu que la rotació i la translació estan per separat, és a dir, que el vector de translació és pur, no es troba afectat per la matriu de rotació, voldria dir que primer rotes i després trasllades com teníem originalment en aquesta fórmula. Però en parlarem després. Bé, el resultat al final és el mateix. Al final és un punt expressat en unes coordenades que es multiplica per una matriu 4x4, d'acord? Però és el moment en què has de desglossar les operacions on és interessant saber com les estàs entenent tu, d'acord? Però bé, això ho veurem més endavant. Ara, com us deia, el pas directe fins aquí, fins que hem arribat aquí, aquest punt expressat en robot, l'hem arribat a expressar en coordenades de la càmera. Però ara, clar, utilitzarem la matriu de paràmetres intrínsecs amb una columna afegida, que és aquesta columna de zeros, són 3 zeros posats en forma de columna, de forma que ens acabarà quedant un punt ja en coordenades de la imatge. Però alerta, perquè aquest punt no queda estrictament, sinó queda multiplicat, és a dir, en aquest punt hi tindrem la X, la Y, la Z ens haurà desaparegut, perquè és un punt en dues dimensions, i l'última component, que és, com que està en coordenades homogènies, serà un 1, d'acord? Però ara bé, veurem, quan apliquem tot això, que aquest punt no té com a terme últim, l'última component, un 1, sinó hi té un número diferent de 1. En els apunts crec que és 271. Això és la profunditat, la lambda, és a dir, com de lluny estem veient l'escena nosaltres des del centre òptic, d'acord? Aquesta seria la idea, el significat d'aquesta profunditat. Clar, quina informació farem servir aquí? Fixeu-vos, Nosaltres no sabem com de profunda és aquesta imatge, perquè els animals tenim la visió estereoscòpica per fer-nos una idea de com de profund està un objecte respecte a nosaltres. Aquí la càmera està utilitzant, és única, estem utilitzant només una sola imatge. Per tant, aquesta informació que tindrien des d'un sistema de visió estereoscòpic de la profunditat, aquí no la tindrem. Però clar,
sabem que aquest robot no vola. Per tant, sabem que tots els objectes que nosaltres veiem sobre el pla, és a dir, la línia adhesiva vermella que hi ha al laboratori, sabem que està en coordenada z igual a 0, d'acord? Perquè aquest sistema no vola, diguem, no tenim un robot que voli, per la qual cosa podrem utilitzar aquesta coordenada z igual a 0 per acabar després invertint tot aquest procés i saber un punt en la imatge, que sabem que està en coordenada 0, en quines coordenades en 3 dimensions es troba respecte del robot. D'acord? Això és un pas important. I tot passa, al final, per determinar aquesta lambda. D'acord? Aquesta profunditat amb la qual nosaltres estem veient aquesta escena. Val? Algú de vosaltres estarà pensant, per exemple, en què passa amb aquells drons que volen i que tenen només una càmera frontal. Com podem saber com es troba un objecte de lluny respecte a nosaltres? Bé, el que hauríem de fer servir és una informació addicional. És a dir, sabrem que la Z no és 0, perquè el dron està volant, evidentment, per això es construeix. Però el que sí podem tenir és un altímetre, per exemple, per ultrasons, per pressió, però podem tenir una mesura de l'alçada, de la Z, de com d'alt està el dron respecte a la superfície del terra, per la qual cosa sabrem que aquesta tercera component Z no és 0, però tindrem el seu valor. Per tant, no caldria una visió estereoscòpica, sinó aquesta visió, diguem, monoscòpica, no? I utilitzar aquesta informació de l'alçada. Bé, anem al pas que ens interessa i a la part important de la classe d'avui. Tot això fins ara era per repassar, però ara anem a fer l'objectiu, que és saber un píxel de la imatge a quines coordenades respecte del robot, és a dir, com de lluny es troba respecte del centre del robot. Per tant, l'objectiu és, jo tinc un punt de la imatge en coordenades homogènies, com us deia, la X, la Y i l'1, val? Indico transposat, ja sabeu que els punts els expresso en forma de columna, i vull saber quin punt del robot té. Evidentment, aquesta Z valdrà 0, perquè els objectes que jo detectaré són objectes que es troben pintats o enganxats al terra. Veieu que el punt del robot també m'ha de quedar en coordenades homogènies. Val? Aquesta és la idea. Bé, fins ara, què tinc? Un punt expressat en coordenades del robot, si li aplico tota aquesta matriu, que com us deia li acabaré dient M, val? Per posar-li un nom, que multiplicada per la matriu de paràmetres intrínsecs em dona un punt de la imatge multiplicat per la profunditat amb la que jo veig l'escena. A partir d'aquí, simplifico aquesta expressió, ja que ha arrossegat tota aquesta nomenclatura més bastant farragós, i indicaré que aquesta matriu és una matriu M. Com podeu veure, aquesta matriu M és fixa. Els seus paràmetres no canvien. Val? Això és important. Per tant, aquesta matriu M la puc manipular, puc fer la seva inversa, el que toqui. Això no és un problema perquè són matrius que té paràmetres constants. Llavors, aquesta és la versió resumida. I clar, què és el que jo voldria fer? Observeu, en realitat el que vull és, donat un punt de la imatge i sabent la seva profunditat, que això és un número, ja dic que en l'exemple que hi ha en els apunts crec que és un 271, ¿vale? Llavors un punt de la imatge, que és aquest d'aquí, que està en 2 dimensions, multiplicat per aquesta profunditat, amb aquesta matriu KK inversa. Vigileu, perquè aquesta matriu doble K és una 3x3, us recordeu? Per poder fer aquesta operació he afegit aquesta columna. Però per fer la seva inversa, d'acord? Per fer aquesta inversa, és tal qual la inversa, però agafada la 3x3 original. D'acord? Per tant, la matriu on hi ha la distància focal, on hi ha el coeficient d'inclinació, etc. D'acord? Per tant, és agafar directament la matriu 3x3, ja que aquesta no seria invertible. Entesos? Llavors, torno a repetir, el punt expressat en píxels, en coordenades de píxel, per la profunditat, per la matriu de paràmetres intrínsecs invertida, i aquesta matriu M, aquesta matriu d'aquí, la M, aquestes 4 matrius, aquest producte, invertit. I aquí ve on la pel·lícula es complica. Per què? Aquesta matriu M no és agafar directament i dir-li a MATLAB inverteix-me aquesta matriu. Així com aquesta KK sí, és agafar i fer-li la inversa i punt. Aquesta matriu d'aquí, el pas no és tan simple. D'acord? No és agafar la matriu i invertir-la. Per què?
Perquè aquesta matriu M té un significat. Quin significat té? Hi ha una part de rotació i una part de traslació. Val? En els apunts, aquí obro un parèntesi important, en els apunts faig un incís important perquè entengueu o reviseu de que com estic entenent aquesta matriu pot tenir dues interpretacions diferents. En aquest cas d'aquí, estic interpretant que primer es rota i després es trasllada. D'acord? Com quedaria aquesta matriu si primer es traslladés i després es rotés? De fet, seria una matriu 4x4 semblant a aquesta, d'acord? De fet, la matriu en realitat a tu no et diu res per si sola, té coeficients. Val? El tema és com tu la interpretes. Si jo en lloc d'interpretar-la així, aquest vector de traslació, l'interpretés que està multiplicat per aquesta matriu 3x3 d'aquí de rotació, estaria interpretant que primer estic traslladant i després rotant. Però, repeteixo, és una qüestió purament d'interpretació. El resultat és el mateix. Una matriu té els coeficients que té. D'acord? I tu la multipliques per un punt i t'expressa el mateix punt en unes coordenades d'origen, en el mateix punt, en unes coordenades destí. I punto. No hi ha cap secret aquí. El tema és que quan jo ara comenci a fer manipulacions és important com jo he entès aquesta matriu d'aquí. D'acord? Bé, com us deia, aquesta matriu no és invertible. No puc agafar MATLAB i dir-li inverteix-me aquesta matriu, perquè la cosa no funcionarà. S'ha d'entendre què fa aquesta matriu. Llavors, una matriu de traslació-rotació alhora que s'inverteix, recordeu que a l'invertir una rotació, és a dir, al canviar la rotació d'un angle i canviar-lo de signe, implica transposar aquesta matriu. Per tant, com s'inverteix la rotació en una matriu de rotació-traslació alhora? Transposant aquesta matriu de rotació. D'acord? I en la traslació, com s'inverteix? Recordeu, agafant i canviant de signe el vector de traslació. Entesos? Torno a repetir. Recordeu que traslladar punts o traslladar sistemes de referència implicava una interpretació diferent. Quan es traslladen punts, s'aplica, donat un únic sistema de referència, s'aplica el vector de traslació tal qual. En canvi, si és el mateix punt que el vols expressar en dos sistemes de referència diferent, la traslació existent entre aquests dos sistemes de referència s'ha de canviar de signe, us recordeu això. Per això, quan inverteixo una traslació, és a dir, això aquí voldria dir, no és el punt el que trasllado, sinó els sistemes de referència, és el fer el pas invers, el signe del vector de traslació, que jo interpretava aquí, canvia. Ho veieu aquí? Després explicaré per què hi apareix aquesta R, ja en parlarem. Llavors, paral·lelament, quan jo tinc una rotació, no és el mateix rotar un punt en un únic sistema de referència que rotar els sistemes de referència en els quals expresso aquest punt. Llavors, per fer això, fixeu-vos que en un cas tinc una matriu de rotació i a l'invertir-la vol dir fer la seva transposta. O literalment fer la inversa d'aquesta matriu, és el mateix. El que passa que s'entén que transposar és molt més senzill que fer la inversa d'una matriu, d'acord? Ja que canvies files per columnes i endavant. Algú de vosaltres s'estarà preguntant com és que aquí apareix una rotació ara, d'acord? Si senzillament fer la inversa d'aquesta matriu voldria dir transposar la rotació i canviar el signe al vector de traslació i amb això ja hauríem acabat. La resposta és que això seria erroni, això estaria malament. Per què? Perquè quan tu estàs agafant aquesta matriu M i entenent que primer rotes i després trasllades, el fet d'invertir la matriu implica que ara primer traslladaràs i després rotaràs. Estàs invertint els passos, d'acord? Si primer, donat un punt en un sistema de referència, primer el rotes i després trasllades per passar-lo a un sistema de referència destí, si vols fer el pas invers, hauràs de primer traslladar el sistema de referència destí per poder passar a l'original i després rotar. Aquesta és la idea. Fixeu-vos,
Ho tenim aquí, en l'expressió de baix. Observeu, Originalment, el pas directe era passar d'un punt en coordenades robot a través d'una matriu M i una K, de fet ho teniu aquí, punt en coordenades robot, una matriu M, la matriu K i lambda, el punt a la imatge. D'acord? Llavors, fixeu-vos bé que si jo interpreto la matriu d'aquesta manera, que primer roto i després trasllado, clar, tinc el punt del robot, primer el roto, el multiplico per la matriu de paràmetres intrínsecs i després el trasllado. Fixeu-vos que la matriu de paràmetres intrínsecs afecta tant a la rotació com a la translació, d'acord? Perquè la matriu de paràmetres intrínsecs afecta la M, i la M té una rotació i una translació, d'acord? Llavors, per això apareix els dos termes. Què passa si ara tinc una equació i el que vull és, ara què passaria si en lloc de conèixer el punt del robot i voler saber quin és el punt de la imatge, vull fer el contrari? Tinc el punt de la imatge i vull saber el punt del robot. Doncs fàcil, no? Agafaríeu aquesta K per la translació, la veus aquí, la passaries a com que aquí té el signe més, la passaries a l'altre cantó de la igualtat amb un signe menys, que curiós. Aquí ho teniu, ho veieu? La translació posada amb un signe menys, vale? I el resultat, agafaries aquesta matriu R i faries la seva inversa. És a dir, aquesta matriu passaria a l'altre cantó dividint. Com que estem parlant de divisions matricials, és premultiplicar per la seva inversa, o, dit d'una altra forma, per la seva transposta, oi que sí? Per la qual cosa, la matriu aquesta R afectarà tant a la pròpia rotació del sistema de referència com a la pròpia translació. Per què? Perquè hauràs agafat això, aquesta translació, l'hauràs afegit aquí negativa, menys la translació, s'entén? Aquí tindria menys la translació, més la lambda de la imatge, i quan agafis aquesta R i premultipliquis el conjunt, tindràs la R aquí fora, que et multiplicarà tant el punt. Verteix una matriu que primer rota i després trasllada, s'obté una matriu que primer trasllada i després rota. I viceversa. Si jo hagués interpretat que primer aquesta matriu M trasllada i després rota, la matriu inversa primer rotaria i després traslladaria. D'acord? I com es faria això? No ho faig perquè és un divertiment matemàtic. Es faria agafant i posant un parèntesi aquí original, d'acord? Per tant, primer rotaries, d'acord? Perquè passaries això dividint a l'altre cantó, ja s'entén, premultiplicant per la inversa, i després al resultat li restaries la translació. D'acord? Bé, continuant, encara no he arribat a la inversió del pas. Recordeu que l'objectiu és d'un punt de la imatge tenir un punt del robot. I havíem arribat a aquesta expressió, la recordeu? Com que he interpretat aquesta matriu M com que primer rota i després es trasllada, com que ve premultiplicada per la matriu K, afecta per la propietat distributiva tant a la rotació com a la translació. D'acord? Per tant, ara què hauria de fer? Bé, el que podeu fer és treure factor comú la K, traieu factor comú, i què passa? Agafeu aquí el punt de la imatge i el premultiplicaríeu per la K inversa. D'acord? Aquest pas és immediat. És aquesta K, que teniu els dos termes, treure la factor comú i premultiplicar-la aquí com a la seva inversa. D'acord? Què més? Ara el que puc fer és agafar i aquesta translació, com us deia, restar-la. Doncs agafo i a la translació la resto. Com podeu veure, apareix en el punt de la imatge la resta de la translació. I com que al final el que haig d'agafar és passar la R dividint, recordeu que aquesta matriu té la propietat de que la seva inversa és igual a la seva transposta. D'acord? Per la qual cosa, per això teniu no la inversa d'R, sinó la seva transposta, que he aplicat la propietat distributiva i multiplica tant a la K inversa aquí per al punt de la imatge com a la translació que he passat restant abans, que estava sumant i l'he passat a restant. Entre aquí i aquí, evidentment, falta un pas intermig, que és el que jo us explico. El pas intermig seria ensenyar-vos que primer premultiplico per la inversa la menys 1, que després passo la translació que està sumant restant, i després que premultiplico per la transposta de la R, que és com premultiplicar per la inversa. D'acord? Bé, però sé una particularitat d'això. Si jo aquest resultat, que per cert, és important saber, aquesta matriu R no és una 4x4, Aquesta matriu R és una 3x3. Un moment, com ho sé, això?
Us ho he dit aquí, la matriu M és una 4x4, però té una part de rotació i una part de translació. Això és una 3x3 i això és un 3x1. Per la qual cosa, aquest punt del robot, alerta, perquè això és una 3x3, vale? Això també és una 3x3, us recordeu? Que us he dit que era la matriu KK original, És aquesta matriu doble K, vale? No té aquesta columna extra de zeros, per tant és una 3x3. Si això és una 3x3 i això també, això és una 3x3. El punt en coordenades del robot, val? Aquí, en aquesta expressió, no ve expressat en coordenades homogènies. Fixeu-vos que, a diferència de l'expressió anterior, ha desaparegut aquest 1. Ho veieu? Ha desaparegut. En aquesta fórmula heu de posar les coordenades del robot x, y, z. Punto. D'acord? Evidentment la z és 0, ja ho sabem, val? Perquè el punt que veurem nosaltres el veiem damunt del terra, veiem la cinta vermella sobre el terra. D'acord? Però és x, y, z, que ningú posi un 1 al final perquè això no funcionarà, les dimensions no toquen. La matriu doble K, recordeu que és una 3x3, i això us he dit abans que és un 3x1, recordeu, El vector de translació és un 3x1. Per la qual cosa, aquí em quedarà 3x3 per 3x1, això em queda un 3x1, això també em queda un 3x1, perquè això és 3x3 i això 3x1, vale? Perquè és x, y, z transpost. Vale? Per tant, el seu resultat és un 3x1 i em dona el punt de la imatge en coordenades x, y i un 1, en coordenades homogènies, multiplicat per la profunditat. Per la qual cosa, resumint, què hi tinc aquí? El que hi tinc aquí és un 3x1. Recordo, 3x3, 3x3 i un 3x1. Vale? Per la qual cosa el resultat és un 3x1. D'aquest 3x1 heu d'agafar la tercera component, la z. Això té 3 components, vale? X, Y, Z, i heu d'agafar la tercera component, la z. Perquè, clar, la lambda aquesta vosaltres no la coneixeu. Aquest és el problema. El problema és que no coneixeu aquesta profunditat, d'acord? Per tant, l'hem d'obtenir. Com l'obtenim? Jo sé que la tercera component d'això, vale? Perquè aquí indico la z, i la tercera component d'això, que per cert també era un 3x1, ha de valdre 0. Val? No que les dues valguin 0, sinó que aquest producte ha de valdre 0. Per què? Perquè jo sé que el robot no vola. Entesos? Important, això. Jo sé que el robot no vola. Per la qual cosa, el que està veient es troba damunt del terra, segur, perquè els sistemes de referència es troben sobre del terra. Llavors, calculo la lambda aïllant directament. És una equació de primer ordre, això passa a l'altre cantó positiu, ho veieu aquí en el numerador, passa a l'altre cantó això dividint, per això ho veieu aquí. Fixeu-vos, la tercera component només, això és un numeret dividit per un altre numeret. I això us acaba donant la profunditat. D'acord? Llavors, què heu de fer? Utilitzar aquesta profunditat per calcular el punt del robot. I com es calcula el punt del robot? Molt fàcil. El punt del robot el calculo aïllant a partir d'aquesta expressió d'aquí, que és el punt de la imatge multiplicat per la seva profunditat. Aquí el punt de la imatge ja és en coordenades homogènies. Això és el 3x1. Aquí ja no és la component z, és tot el vector. Llavors, aquest 3x1 multiplicat per la lambda, totes les seves components, per la inversa de la matriu K, de fet l'únic que he fet és aïllar això, aïllar el punt del robot d'aquí, ha passat tot a l'altre cantó. Llavors, per la matriu K inversa aquí, per la seva translació, menys el vector de translació rotat, i ja està. I directament obtinc el punt en coordenades del robot. Alerta, perquè aquest punt no ve en coordenades homogènies, repeteixo, x, y i la z, que us hauria de donar 0, evidentment. Us proposo uns certs exercicis en aquí, estan en els apunts, d'acord, de cara a la preparació de l'examen, que penso que us seran prou útils. El que vaig a fer ara serà tot el procediment per obtenir aquesta matriu M, la matriu M que em permet passar d'un punt expressat en coordenades del robot a un punt expressat en coordenades de la càmera. Després el premultiplicaré per la matriu de paràmetres intrínsecs doble K i tindré un punt amb la seva profunditat
en píxels de la imatge. D'acord? Per tant, el que anem a fer és, en primer lloc, veure que no tinguem res a l'espai de treball que ens pugui contaminar de forma estranya. Important, Jo ja en el setpath ja hi tinc, com podeu veure aquí, la toolbox de calibració afegida. Val? Aquesta d'aquí és la meva ruta del computador local, però al final hi tinc la toolbox de calibració. Per tant, cada vegada que jo cridi a qualsevol funció de la toolbox de calibració, com l'Extrinsic Computation, per exemple, doncs MATLAB ja sabrà on trobar-ho. Per tant, puc estar treballant en qualsevol altre directori on jo tingui la imatge. La imatge utilitzaré aquesta. És una imatge diferent de la vostra. És la IMG45, és un bitmap, i és igual, vull dir, tant hi fa això. Vosaltres utilitzeu la que tenim de calibració i jo en faré servir una altra, bàsicament, per enriquir l'explicació. Per tant, el primer que fem és carregar, com podeu veure aquí, els resultats de calibració. Aquests resultats de calibració són de calibració intrínseca. Per tant, primer el que s'ha agafat és tirar diverses fotografies amb el robot, amb la càmera orientada com quedarà, i d'un escaquer en diferents orientacions. Aquest escaquer sabem les seves mides dels quadrats i, com indica la pròpia pàgina web de Caltech, doncs bé, l'algoritme s'ajuda de totes aquestes imatges diferents i perspectives per ajustar els paràmetres intrínsecs de la nostra càmera, de la nostra webcam, que diguem, es recullen tots en aquesta matriu doble K, d'acord? Llavors, jo agafo, els carrego. Evidentment hi ha moltes coses aquí. Jo no borraré res perquè no fos cas que ho faci servir la toolbox de calibració extrínseca. Per tant, ho deixaré tal qual està, però principalment una de les coses que farà servir és aquesta matriu doble K. Si la mirem, és aquesta d'aquí, amb tots els paràmetres que vaig descriure en el vídeo anterior, d'acord? Bé, a partir d'aquí, com que ja tinc tots els paràmetres intrínsecs de la càmera, cridaré al Extrinsic Computation, que és bàsicament la toolbox de calibració extrínseca. Amb quina finalitat? Amb la finalitat d'obtenir la matriu de rotació i translació des del sistema de referència de la calibració, el que jo explicitaré ara, fins al sistema de referència de la càmera, no el de la imatge, el de la càmera. D'acord? Tots dos són 3x3, o sigui, en 3 dimensions, vull dir. Per tant, acabarà generant amb coordenades homogènies unes matrius de 4x4. D'acord? Bé, em demana en primer lloc el nom de la imatge. Com us deia, és IMG45, sense l'extensió. L'extensió és un bitmap, per tant, ara m'està demanant si és una d'aquestes. Li dic que és un bitmap. I em demana ara, recordeu, el número de píxels d'aquesta mena d'objectiu, per poder detectar els cantons, els vèrtexos de cadascun dels quadrats, el corner finder aquest. Amb 5 ja n'hi ha més que prou. I bé, ara podria agafar qualsevol d'aquests vèrtexos. Recordeu que haig de marcar 4 vèrtexos i que tingui uns quants quadrats a dins, perquè ell pugui ajustar. Clar, com més gran ho faci, pot semblar que més vèrtexos hi haurà i potser això ens ajudarà. De fet, podeu repetir el procés fins que obtingueu alguna cosa satisfactòria. Quan s'obté alguna cosa satisfactori? Quan l'error que proporcioni en píxels la toolbox de calibració sigui prou petit. Llavors agafaré aquest d'aquí, per exemple. Primer poso el superior esquerre, d'acord? Amb la finalitat de seguir els punts, és a dir, que el meu sistema de referència del robot, respecte al sistema de referència del qual acabo de marcar l'origen, hi hagi una translació i una rotació de menys 90 graus. Com que ja hi tinc la matriu calculada a partir de la fórmula de Rodríguez, aquesta matriu de rotació, no hauré de fer grans descobriments. L'altre vèrtex podria ser, per exemple, aquest d'aquí, o podria marcar aquest d'aquí, però marcarem aquest d'aquí, per exemple. Marcarem després aquest d'aquí i aquest d'aquí. Algú es preguntarà abans que acabi per què no he marcat aquests, perquè aquí es perd continuïtat. Llavors, no es recomana. Agafem aquest d'aquí. Bé, fixeu-vos que l'eix de les X va cap avall i l'eix de les X cap a la dreta.
d'acord? Quan en el robot, que veieu que aquí tinc el que és la circunferència, no? Que em marca que aquí dins hi ha el robot l'eix de les X mira cap a la dreta i el de les X cap endavant. Per tant, hi ha el gir de menys 90 graus que us comentava. Què em demana la toolbox? Bé, la longitud, no? El tamany en l'eix de les X. Com que són quadrats, en l'eix de les X és el mateix que amb l'eix de les X. Si fossin rectangles, hauria de donar cadascuna de les mides. Les dues són iguales i són 50 i 50, d'acord? I amb això ell ja pot treballar. Com podeu observar, sembla, té bona pinta, ha trobat bé els vèrtexos, els veieu aquí, els ha localitzat perfectament, i bé, ell em proporciona una matriu de rotació en coordenades extrínseques que té aquests coeficients d'aquí, la veieu? És una 3x3, és aquesta d'aquí, tots aquests coeficients d'aquí, i un vector de translació, que és aquest d'aquí. D'acord? Llavors, recordeu, primer ells entenen que primer es rota i després es trasllada. Entesos? Per tant, ara ja estic en disposició d'agafar i dir que la rotació que em permet passar de coordenades de calibració a càmera, fixeu-vos els índexos, de calibració cap a càmera, és la matriu que ells diuen que és RC-ext, però en aquesta matriu recordeu que li haig d'afegir coses. Li haig d'afegir una columna de zeros a la dreta, per tant agafo, poso una coma i li afegeixo una columna de zeros. Puc agafar 0, 0, 0 i transposo això. D'acord? Si jo fes purament aquesta matriu d'aquí, tindria un problema. Per què? Perquè és una matriu, això és una 3x3, per tant té 3 files, 3 columnes. Afegeixo una columna, em acabarà quedant una 3x4, que no és el que vull. Per això, a sota, canvio de línia, canvio de fila, a sota el que faré serà posar 0, 0, 0 i l'1, perquè estic treballant en coordenades homogènies. Ja veieu que quan faci això, em queda la matriu que estic buscant. La rotació aquí, d'acord? No he transposat, no he fet res, perquè ells ja me la donen per passar de calibració cap a càmera, d'acord? I amb coordenades homogènies. I ara vaig a fer el propi amb la translació. Farem matriu de translació que em porta de calibració cap a càmera, d'acord? I això què serà? Recordeu que és una 3x3, que és la identitat de 3x3, i després tindré un vector columna, que és el vector de translació que em proporciona la pròpia toolbox de calibració de Caltech, d'acord? I al final hi haig d'afegir el terme 1 de coordenades homogènies. Per fer això, MATLAB té una instrucció, que és la AI, que et genera una matriu identitat de l'ordre que tu li demanis. Hem fet una identitat d'ordre 3, el d'AI és perquè la pronúncia sona com la lletra I llatina de l'alfabet anglosaxó, d'acord? Al costat què hi posem? Doncs el vector TC-ext, recordeu que quan no teniu molt present com acaba el nom d'una variable, si premeu tabulador, ens dona tot allò que hi ha a l'espai de treball i que comença per TC-baix, i és TC-ext. Si jo fes això, aquesta matriu de translació seria errònia. Per què? Perquè tinc una 3x3 i un 3x1, ja que TC-ext te'l proporciona en forma de columna, la toolbox de Caltech. Llavors tindria una 3x4, que no és el que m'interessa. Al final, recordeu, haig de fer el mateix que abans, posar 0, 0, 0 i un 1. Fet això, doncs tinc la identitat, tinc el vector de translació aquí. Ara bé, aquí em falten coses. Quines coses em falten? Clar, jo ara tinc com passar de calibració a càmera, però jo el que vull passar és de robot a calibració, de calibració a càmera i finalment de càmera a, diguem, a matriu de píxels, que seria a la pròpia imatge. Per tant, el que ara hauré de fer és generar les matrius de translació de robot a calibració i la de rotació de robot a calibració. I ho faré en aquest ordre. Primer traslladaré i després rotaré. Per tant, en primer lloc vaig a fer la matriu de translació, no la de calibració a càmera, sinó la de robot a calibració. D'acord? Acabarà sent, com que és una translació, una identitat d'ordre 3 igual, i en aquí vaig a posar la translació que hi ha.
I al final, el mateix. Vull dir, la forma de generar-la és la mateixa. Ara bé, la pregunta del milió és quina translació hi ha en aquí. De fet, calcularé el vector de translació i el que faré serà canviar-lo de signe. Per què? Perquè, com molt bé sabeu, trasllado eixos i no punts. D'acord? Per tant, anem a veure. Recordeu que jo el que tinc en els meus apunts és la distància que hi ha del centre de coordenades del robot a aquest punt d'aquí. Aquest punt d'aquí, anem-ho a mirar. Recordeu que jo per calibrar estic fent servir aquesta imatge d'aquí. Aquesta imatge. Bé? I el que jo tinc és aquesta distància, des del centre fins al menys 62,7, 277,9, que és aquest punt d'aquí. En la foto que jo estic veient, aquest punt és aquest d'aquí. D'acord? Per tant, el que jo tinc és una translació de menys 62,7, però no 277,9, sinó 377,9. Com ho sé? Perquè tinc dos quadrats de 50, cada un. Per la qual cosa, me'n vaig aquí i poso el menys 62,7 i el 377,9. D'acord? Fixeu-vos bé, que és el que us deia, sé aquest punt d'aquí, però el que estic mirant en realitat a la imatge on he posat el sistema de calibració és aquest d'aquí, no aquest d'aquí. Per la qual cosa ara l'únic que em falta és saber la translació en Z, que per cert és 0. D'acord? No hi ha translació amb Z perquè tots dos estan sobre el terra. Com que ha de ser un vector columna, ara mateix és una fila, el transposo. D'acord? I ara ja tinc la meva translació. Fixeu-vos, la identitat, el 62,7 i el 377,9. D'acord? Fixeu-vos que han canviat de signe, evidentment, abans era menys 62, o sigui, aquesta és la translació pura que hi ha, i com que trasllado eixos, canvio de signe. Entesos? Llavors, ara em queda la rotació. Com és aquesta rotació? Anem a construir-la. La rotació que em porta del robot a la calibració. D'acord? I per fer aquesta rotació, doncs, m'hi haig de mirar una mica perquè és una rotació de menys 90 graus. Com ho sé això? Perquè si tinc les X cap a la dreta i les Y cap amunt, cap endavant, en el sistema de coordenades del robot, aquí estan girats. Veieu que aquí hi ha la X, aquí ho indica, la toolbox, aquí tinc la X, d'acord? I aquí tinc la Y. Per tant, hi ha hagut un gir de menys 90 graus. Per tant, hauria d'agafar els apunts, em vaig als apunts i miro com es fa una rotació en 3 dimensions de menys 90 graus. Per tant, tiro enrere i una rotació de menys 90 graus, recordeu que es feia a través de la fórmula de Rodríguez. Me'n vaig aquí, a la de 3 dimensions, i fixeu-vos que l'exemple que hi ha en els apunts és una rotació de més 90 graus, que és la que estic buscant precisament. Per quin motiu? Pel motiu de que, com que estic rotant eixos, que estan canviats entre si menys 90 graus, el que haig d'aplicar és una rotació de més 90 graus, el canvi de signe. O bé, calcular la de menys 90 graus tal qual i transposar el resultat. És una alternativa. O invertir el resultat, d'acord? Ja que aquesta matriu de rotació ho permet. La seva inversa i la seva transposta són iguales. O bé, la matriu calculada amb un signe i amb el signe contrari també són inverses. Llavors és 0 menys 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1. I això és el que haig de traduir aquí. El 0 menys 1, 0, després a baix el 1, 0, 0 i finalment el 0, 0, 1. Comprovem 0 menys 1, 0, 1, 0, 0 i 0, 0, 1. D'acord? Però això és una 3x3. Recordeu que ara el que haig de fer és afegir-hi un vector de zeros, perquè és una matriu de rotació pura, l'afegeixo en forma de columna, però amb això no n'hi ha suficient, sinó que el que haig de fer és, a sota, posar-hi el famós vector 0, 0, 0 i 1. I ara sí que tinc la matriu de rotació que em passa de la rotació del sistema de coordenades de robot a calibració. Finalment, recordeu que s'ha de generar aquesta matriu M. I aquesta matriu M és el producte de totes elles, però fet d'una forma sensata. Recordeu que el primer que es fa és traslladar
de robot a calibració. Això és el primer que farem. Llavors, després, i fixeu-vos, la picaresca, he dit el primer és el que poso a la dreta. Després el que faig és la rotació de robot a calibració. I després què faig? Veieu que vaig de dreta a esquerra, important. La rotació de calibració a càmera. I finalment, la translació de calibració a càmera. I aquesta és la meva matriu M. Si faig el producte, em queda aquesta matriu d'aquí, que com podeu observar, té una rotació i una translació a la vegada. A partir d'aquí depèn de com ho entengueu, això. Si enteneu que primer es rota i després es trasllada, això és purament la R, i això és purament el vector de translació. D'acord? Si enteneu que primer es trasllada i després es rota, això segueix sent la matriu R de rotació, però això seria la matriu R multiplicada per el vector de translació. D'acord? Però numèricament, evidentment, ha de ser el mateix. Llavors, a tot això, què em permet? Aquesta matriu M em permet passar d'un punt en coordenades del robot a un punt a coordenades de la càmera, però hauria de premultiplicar-lo per la matriu K de paràmetres intrínsecs per tenir un píxel, per la qual cosa, què vaig a fer ara? Agafo la matriu doble K, recordeu que li hem d'afegir una columna de zeros, 0, 0, 0, val? I això ho puc multiplicar per la matriu M. Ara això què em permet? Aquesta matriu M, si voleu, li diem matriu M2. Matriu M2. Alerta, que aquí ja hi ha la matriu de paràmetres intrínsecs inclosa. O posem-li matriu definitiva. I ja està. Llavors aquesta matriu definitiva queda, perdoneu, hi ha un petit error aquí, i és que aquí s'havia de posar una coma, disculpeu-me. Aquesta matriu de paràmetres intrínsecs incorporada, recordeu que és una 3x4, aquí abans hi havia un error. És una 3x4, em queda aquesta matriu definitiva. Ara jo, qualsevol punt en coordenades homogènies del robot, si el multiplico per aquesta matriu, em donarà un píxel en la fotografia multiplicat per la seva profunditat. D'acord? Anem-ho a provar. Anem a agafar qualsevol punt de la imatge. Anem a agafar, què sé jo, aquest d'aquí. D'acord? Anem a agafar aquest punt. De fet, aquest punt de la imatge veieu que té coordenada X 178 i coordenada Y 84,5. D'acord? Anem a agafar, posem el cursor i el posarem aquí per no oblidar-nos d'ell. D'acord? Bé, per tant, el que vull descobrir és, si jo ara li dono un punt en coordenades del robot, em donarà aquestes coordenades de píxel? Anem-ho a veure. El punt en coordenades robot que jo conec és aquest. Recordeu que és el menys 62,7, 277,9. Ho recordeu? Per tant, el meu punt en coordenades del robot, vaig a netejar la pantalla, el meu punt en coordenades del robot, què serà? Fixeu-vos. Serà el menys 62,7, però mireu que no és aquest el que jo estic buscant. Jo estic buscant un que està a 100 mil·límetres a la seva dreta. Per això agafo i li sumaré 100. D'acord? Per tant, ja no serà menys 62,7, sinó aquesta xifra sumant-li 100. D'acord? Perquè en l'eix de les X, aquest està més a la dreta del centre del robot. Quedarà al 40 aproximadament. Quedarà al 40, que queda amb X positiva. I la Y no ha canviat. Fixeu-vos que està sobre la mateixa vertical en coordenades robot. Per tant, segueix sent 277,9. La coordenada Z és 0, perquè és un punt sobre el pla, aquest paper estava estirat al terra, i com que m'ha demanat que és en coordenades homogènies, queda un 1. Recordeu que el punt del robot s'expressa en forma de columna. D'acord? Llavors, què és d'esperar? Que si jo agafo la matriu definitiva i la multiplico per aquest punt del robot, m'ha de donar el què? Un punt en coordenades de la imatge multiplicat per la seva profunditat. Jo agafo, multiplico això i em dona aquest resultat. Aquí, com veieu, estem parlant de per 10 a la 4, per tant, per 10.000, estem parlant de 55.000, 26.000, estareu d'acord amb mi que això queda fora de la imatge. Això hauria d'estar en píxels, però això queda absolutament fora de la imatge, d'acord? Perquè, clar, evidentment, el terme independent no és 1,
d'acord? Sinó 314 aquí, ho podeu veure. Val? Per tant, el que haig de fer és agafar aquest punt, que és el punt de la imatge. El punt de la imatge, qui seria? Seria el punt que jo he trobat ara, l'ans, aquesta variable, però faig l'element wise divisió per quin? Per l'últim element d'aquesta imatge, que és el tercer. D'acord? I això ja sí que seria en píxels. Vale? Això ja són en píxels de la imatge. Fixeu-vos, em dona un 177 i un 83,7. Ens n'anem a la imatge i adoneu-vos que el resultat és 177,2, aquí és 178, val? Penseu que he punxat, diguem, amb tot el tremolor de la mà, i el 84,5 em dona un 83,7. Vull entendre que es comprèn que aproximadament el resultat és a l'escaient, d'acord? És el que correspon. Fixeu-vos que a la que jo em mogui d'aquest punt a un altre, les coordenades a un altre vèrtex, vull dir, les coordenades seran diferents, evidentment, i podem jugar a trobar un altre punt i veureu que també acaba funcionant. De fet, ho podem provar. Anem a provar, per exemple, aquest punt d'aquí. Anem aquí. Aquest és el 113,49,41. Fixeu-vos que ara el punt del robot és diferent, evidentment. Val? Jo tinc aquest, menys 62,7, 277,9. Fixeu-vos que aquí l'únic que he fet és sumar 50 i sumar 50 amb les dues components. Anem-ho a fer. Punt del robot. Ara ja no sumo 100, sinó sumo 50, i aquest 277,9 ara l'haig de sumar el 50. D'acord? Per tant, el meu nou punt del robot és aquest. Què haig de fer? Recordeu que el punt de la imatge és la matriu definitiva, aquella que ja incorpora la de paràmetres intrínsecs, per al punt del robot. Em dona això, agafo i aquest punt de la imatge serà el mateix. La resposta, tots els elements dividit per l'última, i em dona això, 112,35, 49,15, doncs 112,35, 49,15, que està molt a prop d'aquest valor d'aquí. Si observeu, evidentment, la profunditat en tots dos casos ens ha donat diferent. Aquí ens ha donat 349, quan en el cas anterior ens donava 314. Important això, perquè abans el punt estava més a prop, ja que les is no estaven tan... Diguem, aquí m'he desplaçat 50 mil·límetres amb les is, d'acord? De les coordenades del robot, i ergo també de la càmera, que les té muntades sobre el robot. Per tant, la profunditat del punt ha canviat. Ara la profunditat és més gran. El punt està més allunyat del pla CCD de la càmera, entesos? Per això, el missatge final que us volia donar és de que alerta, perquè en funció de com de lluny es trobarà el punt de la línia, recordeu que aquí veurem una fotografia amb una línia, i tindràs un punt que hauràs d'agafar d'aquí, un altre punt que hauràs d'agafar d'aquí baix, per saber l'equació d'aquesta recta, l'equació de la línia. Per tant, la lambda dels dos punts serà diferent, perquè la profunditat a la que es troben els dos punts respecte del pla de la fotografia és diferent. Entesos? Això és importantíssim tenir-ho en compte. Per tant, aquí tancaríem la part del pas directe, la part de comprovar que som capaços de passar d'un punt del robot a un punt de la imatge. Ara el que ens queda per fer és el pas invers, un punt de la imatge a un punt del robot. El que farem ara serà precisament el pas que ens interessa, és a dir, tindrem un punt de la imatge en coordenades que tindran unitats de píxel, d'acord? I el que volem saber és com de lluny està allò que estem veient respecte al sistema de referència del robot, respecte al seu centre, que també es troba damunt del terra, igual que l'objecte que estarem veient. Això serà clau, perquè la coordenada de lo que veiem, així com la coordenada z, de lo que estem veient, i la coordenada z d'on té el sistema de referència el robot, que té el seu centre, està damunt del terra, per tant són 0 les dues. Això ens servirà molt a la part final. Recordem que havíem obtingut una matriu M. En aquesta matriu M, que és el producte de traslladar, rotar i traslladar des del robot fins a la càmera, després es premultiplicava per la matriu de paràmetres intrínsecs i obteníem una MDEF, que ara per ara no la faré servir, una MDEF,
que em permetia directament aquesta matriu un punt en coordenades homogènies del robot, passar-lo a un punt en coordenades píxel de la imatge, però això no és el que busco. El que busco és precisament el contrari. Per tant, ara tiraré de punts i veuré tots els passos, els revisarem, per acabar aconseguint trobar com de lluny està aquell punt del nostre robot. D'acord? Per tant, tirem enrere i ens n'anem aquí. Ens n'anem a que partim d'una matriu M que té una rotació i una translació, com us deia en els apunts d'abans. En aquí, la seva inversa no és tan fàcil com agafar i invertir aquesta matriu, sinó que s'ha d'entendre que aquesta matriu està treballant en coordenades homogènies i el que s'hi fa dintre té un sentit. Té un sentit físic, el que estem fent, un sentit geomètric. Per tant, invertir aquesta matriu implicaria transposar la rotació, com he dit a la part de teoria, i aplicar aquesta rotació transposta, premultiplicar-la per la translació i canviar-la de signe. D'acord? Tot això ve pel fet que consideraré primer que estic rotant i després traslladant, i en el moment en què inverteixo la matriu es fa precisament el contrari. Primer es trasllada, per això aquí es premultiplica per la rotació el vector de translació, i després es rota. I evidentment, com que s'estan invertint els passos, la matriu R quedarà transposta, ja que és la seva inversa, d'acord? Aquí, efectivament, també apareix la matriu R transposta, aquesta R original, i apareix el signe aquest menys, ja que el pas invers, el canviar una translació, implica canviar el signe del vector, canviar el sentit. Quan tu estàs traslladant d'un origen a un destí, després vols traslladar d'un destí a un origen, el sentit del vector canvia. I això és canviar el signe de totes les seves components. Bé, llavors, si fem aquest desglossament, en el nostre cas, la matriu de rotació, anem-ho a fer, la matriu de rotació seria de la matriu M prendre des de la primera fins a la tercera fila, des de la primera fins a la tercera columna. Si jo faig això, tinc aquesta rotació, que és aquest subconjunt d'aquí. Recordeu que de la matriu definitiva me n'oblido perquè està afectada per la doble K, d'acord? La matriu intrínseca. I aquesta no intervé en el procés. Llavors, si vull saber el vector de translació, el meu vector de translació, que li direm T, li poso minúscula perquè és un vector, seria de la matriu M, de les files de la 1 fins a la 3, però la columna només prendrà la columna número 4. Per tant, aquí tinc el meu vector de translació. Ja els tinc aquí. Per tant, ja tindria, d'aquests apunts, tindria aquesta R i aquesta T 3x1, com podeu observar. Després de tot el raonament que he explicat a classe de teoria, podem concloure que si la matriu M original té primer una rotació i després una translació, vol dir que hem d'entendre que un punt del robot, el sistema de referència en el que s'explica, primer es rota, després es trasllada i finalment, com que vull un punt de la imatge, s'acaba premultiplicant per la matriu K de paràmetres intrínsecs que afecta els dos termes, ja que s'aplicaria la propietat distributiva. D'acord? Llavors, després de tots els raonaments que es fan aquí, en els apunts i que he explicat a classe de teoria, acabem amb aquesta conclusió. Fixeu-vos, jo agafaré aquesta matriu de rotació, la transposaré, invertiré la matriu K de paràmetres intrínsecs, alerta que agafaré la 3x3, no l'ampliada d'abans per obtenir la matriu definitiva, la 3x3, si no l'ampliada no seria invertible, la lambda, d'acord? La lambda que és la que desconec, És a dir, això és una expressió matemàtica, però la lambda la desconec. El meu objectiu ara és saber com de profund està el punt que jo estic veient a la imatge, d'acord? Clar, depèn de si agafo punts de la part superior de la imatge, estaran molt més profunds que els punts que hi ha a la part inferior de la imatge. Anem-ho a veure. Clar, si jo agafo un punt de per aquí, aquest punt està més lluny de la càmera que no pas aquests punts que hi hauria per aquí baix. Llavors, si jo vull passar un punt de la part superior o un punt que està més per sobre de la imatge que no pas un altre, em donarà una lambda diferent. I, evidentment, em donarà una lambda més gran, perquè està més profund, està més lluny de mi, d'acord? Per la qual cosa, tot versa ara per calcular aquesta lambda, aquesta profunditat. Com la puc calcular? Sapiguem que d'aquest producte d'aquí, que he explicat abans, recordeu que el punt de la imatge, aquest d'aquí, com he expressat abans, el punt de la imatge, em ven coordenades homogènies, x
Y i l'1. Entesos? Per tant, tinc una matriu 3 per 3, una matriu 3 per 3 i un 3 per 1, que és x, y i un 1, coordenades homogènies. Vale? La seva tercera component en aquesta fórmula d'aquí dalt, al final, el que jo sé és que d'aquesta operació la seva tercera component ha de valdre 0. Per tant, puc aïllar la lambda d'aquí. Acabarà sent el quocient de dos números. La matriu R transposta multiplicada pel vector de translació, que ja els tinc, la R transposta multiplicada per la inversa de la K i pel punt de la imatge. Anem-ho a fer, no? Llavors seria agafar, vaig a calcular el numerador. Jo ho faig per separat, això sempre. El numerador què és? Anem enrere. La R transposta per el vector de translació. Doncs agafo la R transposta que multiplica el vector de translació. Com que ja ho tinc així, ja em donaria directament els tres coeficients del numerador. Alerta, perquè n'hi ha tres, i hauré d'agafar el tercer. Entesos? Hauré d'agafar el tercer element. Per tant, hauré d'agafar aquest menys 207,83. De la part del denominador, què hauria de fer? La transposta de la R, la inversa de la K i el punt de la imatge. Per tant, agafo el denominador, que serà igual. La matriu R transposta, que multiplica per la inversa de la matriu doble K, que la tinc en el workspace, per el punt de la imatge. Com serà aquest punt de la imatge? Ha de tenir una X, una Y i un 1. Per tant, tindré la X aquí, la Y i un 1. I, evidentment, l'haig de posar en forma de columna. D'acord? Anem a veure quina X i quina Y. Vaig agafar un dels punts de la imatge que jo he estudiat. De fet, vaig agafar, per exemple, l'últim de l'explicació anterior, que és el que té com a X 113 píxels i 49,41 a la Y. Per tant, agafo i poso 113,1 i el 49,41. D'acord? Agafo aquests dos punts d'aquí. Perdoneu, aquestes dues coordenades del punt. Agafo això, ho calculo, em dona això d'aquí, i el que faig ara és calcular-ne la seva profunditat. Com es pot calcular la seva profunditat? Recordeu que la lambda és el quocient de la tercera component de dalt i la tercera component de baix. Per tant, el que haig d'agafar és que la lambda, a què és igual? Agafar el numerador, la seva tercera component, i dividir-la per del denominador la seva tercera component. I amb això tinc la lambda de 348,55. Com podeu veure, em dona una lambda molt semblant a la que trobareu en el vídeo anterior. D'acord? És perquè la profunditat que he agafat és la mateixa. D'acord? He agafat el mateix punt que abans. D'acord? Dic similar perquè no donava exactament aquest píxel. D'acord? Recordeu que ens donava una mica diferent. Bé, ara que tinc ja la lambda, del que es tractaria és de directament aplicar la fórmula i dir un punt del robot què és? És el punt de la imatge multiplicat per aquesta lambda, multiplicat per la inversa de la matriu de paràmetres intrínsecs, la rotació transposta menys la rotació transposta per el vector de translació. Per tant, agafo aquesta expressió, recordeu, el punt del robot quin serà? Doncs serà, en primer lloc, la R transposta. Per tant, agafo la R i la transposo. La R que tinc 3 per 3 de la matriu M total que jo tenia. Després, per la matriu K inversa. Per la inversa de la meva matriu doble K. Recordeu que aquesta és la 3 per 3. Llavors, per la lambda, per el punt de la meva imatge. I el punt de la imatge és, el copiaré i l'enganxaré, és aquest d'aquí. Copio i l'enganxo, és aquest d'aquí. Recordeu que s'ha de transposar, s'ha de posar en forma de columna. Bé, llavors menys la R transposta que multiplica, com podeu veure aquí, per el vector de translació, que l'he anomenat T igual que en els apunts. D'acord? Si aplico aquesta operació, m'acaba quedant un punt del robot que efectivament ha de tenir coordenada Z0, Bueno, per precisions numèriques, MATLAB dona menys 0,000, d'acord? Però és un 0, està clar. I té com a coordenada X menys 12 i 327,45. Bé, anem a veure si això és cert. El punt original que jo tenia és aquest d'aquí. Recordeu que el punt que jo conec és aquest, menys 62,7, 277,9.
però aquest punt es troba 50 unitats desplaçat a la dreta amb les X i 50 unitats desplaçat de forma positiva amb les Is, per la qual cosa seria el punt original, recordeu que era menys 62,7 si el desplaço 50 unitats, em queda menys 12,7, molt similar a aquest d'aquí, d'acord? Alerta que això està en... o sigui, aquestes unitats d'aquí estan en mil·límetres, d'acord? Per tant, m'estic equivocant de 0,7 mil·límetres, entesos? Llavors, després tinc aquest, l'eix de les Is, recordeu que eren 277,9, val? Que si li sumo 50, perquè us torno a recordar que el que conec és aquest, i aquest d'aquí està desplaçat 50 unitats amb l'eix de les Is, em queda el 327,9, que hi ha una diferència de 0,5. Torno a repetir que tot això són mil·límetres, per tant la precisió, com podeu comprovar, és exagerada. Val? I això és el que us volia explicar pel que fa a la inversió del pas.